arribat molt més tard a la ciutat de Vic, hem arribat mitja hora més tard de la prevista, hem estat parat a moltes estacions que normalment no parem, en aquestes estacions hem estat esperant que vingués un altre tren per poder arrencar, han passat coses que encara en aquesta temporada no ens havien passat fins ara. Directament amb el fet que hagin començat ahir les obres del desdoblament de la via entre Parets i la Garriga, perquè no havia passat fins ara, és el que et dic. No és normal que arribi a Vic a les 9:20 del matí quan havia d'haver arribat a les 9 per començar classe, o la gent que ha d'anar al metge i té hora reservada al metge i no té un altre transport per poder anar. Llavors es planteja si fer servir el servei de transport privat o el servei de transport públic. Sí, bueno, el vaig agafar ahir, però clar, va arribar una mica tard i avui he volgut provar una altra ruta a veure quina és la que em va millor per el meu dia a dia.